La Comissió ha proposat el pressupost més ambiciós de la història de la Unió, amb un total de 2 bilions d'euros, el que representa més o menys un 1,26% del PIB total de la Unió Europea, és a dir, el que produeix en un any. La Comissió ha publicat la seva proposta per als pressupostos del 2028 al 2034. El marc financer plurianual, o més conegut com a pressupost de la Unió Europea, té una duració d'uns 7 anys i està finançat pràcticament al complet per les transferències directes que fan els estats membres a la Unió Europea. L'altra part del finançament són el que s'anomenen recursos propis, però no deixen de ser impostos de la Unió Europea que recauden els estats membres i després transfereixen a la Unió. Els crítics argumenten que aquests pressupostos a 7 anys visten fan que el pressupost sigui molt rígid i no permeten a la Unió adaptar-se a les noves crisis. Bé, sigui com sigui, aquesta proposta marca un gir complet a les prioritats de la Comissió respecte de l'anterior. Primer de tot, multipliquen per 5 la despesa en defensa i espai. Von der Leyen amb aquesta proposta vol ajudar a crear una Unió Europea de Defensa i destina fins a 131.000 milions d'euros. Per l'altra part, els més perjudicats són els agricultors. I és que tot i que von der Leyen assegura que els agricultors no hauran reduïdes les seves subvencions de la Unió Europea, aquests han posat el crit al cel i amenacen que això és una declaració de guerra. I és que la política agrària comuna, per fer-nos una idea, passarà d'uns 386.000 milions d'euros a només uns 300.000 milions. Qui també es veuen beneficiats són els fons de la Unió Europea per la seva acció exterior, que s'ajuntarà tota sota el programa Global Europe. I és que moviments com aquest, von der Leyen ha volgut simplificar el pressupost i adaptar-lo per fer-lo una mica més flexible a noves crisis que puguin sorgir. De moment, però, els grups proeuropeus del Parlament ja han advertit que augmentar el pressupost no significa augmentar el rol de la Unió en la implementació d'aquest pressupost. I per la seva part, líders europeus com el canceller alemany, que no oblidem que és del mateix partit que Ursula von der Leyen, ja han dit que és inadmissible aquest augment en el pressupost de la Unió Europea, mentre hi ha països que fan maniobres per ajustar els seus propis pressupostos, i és que no oblidem que en gran part aquests diners surten dels estats membres. Ara, però, aquesta proposta entra en negociacions amb els estats membres, que l'hauran d'aprovar per unanimitat, i després el Parlament haurà d'aprovar-lo també. Com sempre, anirem desgranant aquesta proposta com seguirem informant sobre les novetats de les negociacions, així que no oblidis seguir-nos tant a Inèdit com a mi per estar al dia de totes les informacions.